El 1905, el besavi de l'Oriol Safont va ser qui va començar el negoci de la carnisseria Prat. D'ell va passar el seu avi i, posteriorment, a la seva mare, que va ser qui va traslladar-lo de Vilanova del Vallès al Mercat Municipal de Cardedeu, ara fa 32 anys, quan el mercat va obrir les seves portes. Com es pot imaginar, una notable diferència de com treballava el meu besavi a com treballem nosaltres, no? Recordo que l'avi m'explicava que el seu pare doncs, tallava el xai, matava el xai, el tallava, el posava en un cistell de vímet i el anava a repartir per les diferents masies del poble i fins i tot més enllà del propi municipi, no? I això ho feia a peu, amb unes condicions que devien ser força dures i des del punt de vista higiènic-sanitari res a veure amb el que és avui, no? De fet, per a aquests carnissers, la clau per aguantar el pas dels anys és adaptar-se als nous temps. Sigui quina sigui l'empresa, sigui quina sigui l'activitat que vulgui passar d'una generació a l'altra, o tan sols per viure en una generació sola, però tal com està el món, sabent evolucionar, ha de saber evolucionar doncs, de forma molt ràpida. No? Després de 110 anys, és evident que la carnisseria Prat ha après aquesta lliçó.